L'any 1811, quan Tarragona era la capital de la Catalunya no ocupada per l'exèrcit francès, a inicis d'aquell mes de maig i fins al 28 de juny va estar assetjada per l'exèrcit napoleònic i les conseqüències que es van derivar després d'aquest setge de 56 dies, el saqueig i l'ocupació posterior varen ser catastròfiques per la ciutat. L'any 1813, quan els francesos van marxar de la ciutat, es pot dir que la ciutat era un munt de runes, estava gairebé deshabitada i va ser aleshores quan va començar amb un esforç gegantí per part dels tarragonins d'aquell moment una reconstrucció que es pot dir que gairebé va començar de zero. No serà fins 50 anys més tard, és a dir, ja gairebé cap a mitjans o finals ja del segle XIX, que es recuperarà una certa normalitat social i econòmica a la ciutat de Tarragona, que va recuperar-se de les conseqüències nefastes i catastròfiques d'aquell setge. La Guerra del Francès va representar un daltabaix molt important a Tarragona. Va representar un abans i un després molt important. Hem de pensar que abans del 1811 havien caigut el conflicte de la Guerra Francesa, havien caigut totes les ciutats catalanes, havia caigut Barcelona, havia caigut Lleida, havia caigut Tortosa, i de les ciutats fortificades o amb estructura de plaça forta militar només quedava Tarragona. Tarragona era una plaça que era molt cobdiciada perquè estava ben fortificada i tant és així que Napoleó es veu que li va prometre al general Suchet, que va ser el que va portar les campanyes aquí a la vora, li va prometre el bastó de mariscal si rendia la ciutat de Tarragona. Després d'aquests 56 dies de setge i una vegada va caure el fortí de l'Oliva, les tropes el dia 28 van entrar a la ciutat amb una bretxa que van obrir al baluard de Sant Joan. És aproximadament allí on avui se situa el monument dels herois. Per allà al carrer de la Sal hi havia un baluard i un pany de muralla, d'allí van aconseguir entrar dins de la ciutat. La ciutat no es va rendir i això va representar un combat cos a cos que es va produir a dins de la ciutat i en el qual els ciutadans van intentar defensar, els ciutadans i les tropes que hi havia a dins de la ciutat com van poder. Al final van anar sucumbint, la gent es va anar retirant cap aquí la part alta i fins que es van concentrar aquí al Pla de la Seu. Al Pla de la Seu hi van haver els combats finals, combats a sang i fetge, com diríem en català, no? I al final va quedar reduït a no res. Suchet va decretar 3 dies de lliure saqueig. Això va representar assassinats, robatoris, violacions, etc. Tot el que comporta una situació d'aquestes. Ens trobem davant d'una de les restes del fortí de l'Oliva. Un company nostre està ara intentant desenterrar-lo i està sortint una estructura amb carreus que és fabulosa. El fortí de l'Oliva era l'avantguarda de la defensa de Tarragona. Estava davant de Tarragona i els canons tots apuntaven cap al riu Francolí perquè és d'on es pensava que podria vindre un atac. Per tant, els canons no apuntaven a Tarragona en cap moment. Hi havia, durant la Guerra Francesa, aquí durant el setge, 40 canons, de 40 a 50 canons, defensant Tarragona, des d'aquí a l'Oliva. Quan el fortí va caure, que va ser la nit del 28 al 29 de maig, va ser la premonició de la caiguda de Tarragona. Tarragona va caure al cap d'un mes just, el 28 de juny. O sigui que això era la defensa principal de Tarragona abans no arribessin a les seves muralles. La veritat és que d'aquest fortí queda molt poc. Queda molt poc perquè entre les construccions que s'hi han fet i que després de la presa del fortí per part dels francesos, l'endemà mateix del dia 29, quan els de Tarragona van veure que aquest fortí s'hi giraven els canons, Tarragona estava bombardejada des d'aquí al fortí, van ser ells primers i des de Tarragona van bombardejar el fortí fins a destruir-lo totalment.
per evitar que des d'aquí els hi fessin el mateix. Per tant, és un fortí que està molt, molt malmès, però hi queden estructures prou importants com per decidir-se un dia a desenterrar-les, mirar què és el que queda i, en vistes del que hi ha, prendre una decisió urbanística. Penso que això seria el més adient que podria fer l'Ajuntament. Ara, degut al bicentenari, doncs he volgut anar buscant. I va ser quan vaig començar a la part de la meva esquerra a netejar i veure un mur, valer veure, i anant-lo netejant vaig veure que encara continuava molt i estava en molt bon estat. No us podeu imaginar quina va ser la meva sorpresa després de veure tota la muntanya d'Eure, al veure aquests carreus, aquest frontal, va ser per mi el més important. Això ens demostra una vegada més que el fortí de l'Oliva està aquí, existeix. Hi ha moltes fortificacions, aquesta està molt destruïda, però si mirem aquí darrere nostre es poden veure tota la sèrie de baluards que envoltaven la muralla de Tarragona, que eren per defensar Tarragona. Vull dir, hi havia unes avançades que estaven fortificades i amb canons que defensaven el que els francesos no poguessin arribar a la muralla. Vull dir, era molt important no deixar-los acostar. I en un d'aquests sentits era el fortí aquest de l'Oliva, no deixar acostar que poguessin bombardejar Tarragona. La caiguda d'aquest fortí va ser una desgràcia i van poder-ho fer. Va quedar molt poca gent. Durant els que havien pogut escapar abans de la caiguda de la ciutat, alguns es van escapar, van marxar amb vaixells cap a Mallorca i alguns van poder-se escapar, però esclar, va ser molt poca gent la que va quedar viva. Durant el segle XIX es va haver de reconstruir i, el que és més important, es va haver de repoblar. És a dir, hi van haver quasi bé 50 o 70 anys després d'aquest conflicte, en el qual Tarragona no va estar en condicions de poder plantar cara, de poder estar a l'alçada de les circumstàncies, perquè es va haver de portar gent de l'exterior, del Camp de Tarragona, que van anar baixant a Tarragona i es van anar establint. Tant és així que es van treure els impostos. Durant molts anys es van eliminar els impostos per tal que la gent, perquè hi hagués un incentiu perquè la gent pogués venir aquí. Tot allò que va significar el setge de Tarragona de l'any 1811 encara es pot dir que és un fet relativament desconegut. És desconegut per diferents motius, sobretot desconegut pel que fa a la historiografia espanyola i a la historiografia catalana en general, que recorden amb molta més insistència, per dir-ho d'alguna manera, els setges de Saragossa o els setges de Girona. Probablement perquè Benito Pérez Galdós va publicar els episodis nacionals relatius a aquests fets històrics. En canvi, el de Tarragona ha quedat sempre una mica més desconegut. També una altra de les raons que s'apunten d'aquest desconeixement és que, com que, diguem-ne que l'actuació dels militars espanyols en la defensa aferrissada d'una ciutat on hi havia població civil i que va tindre unes conseqüències tan dramàtiques com les que va tenir, tampoc era un fet per recordar massa. Aleshores, en canvi, sí que, en contraposició amb tot això, el setge de Tarragona veiem que és un fet històric del qual se n'ha fet molt d'esment en la literatura posterior als moments del setge, en els anys 30, 50 del segle XIX, tant en la literatura francesa, a través de Balzac, com en la literatura italiana, també amb la literatura anglesa, és a dir, a nivell internacional ha tingut tot el seu reconeixement, mentre que aquí, amb un nivell més de l'estat espanyol o de Catalunya, ha tingut menys reconeixement. Es té més coneixement per part d'ells que no pas per part dels autòctons. Jo penso que són aquestes les raons fonamentals, perquè quan es parla de Girona o es parla de Saragossa, doncs que en dos casos es van rendir, Tarragona no es va rendir. Vull dir, llavors, com és que amb un sacrifici d'una ciutat que va perdre en una tarda o va perdre 7 o 8.000 habitants en una tarda, com és que no va tenir un ressò, tot això? És una cosa que és una mica insòlita, no? Hi ha molt poques famílies que hagin tingut una continuïtat sanguínia per aquest fet, perquè van quedar molt poca gent. A casa nostra això ha sigut, a la meva família, s'ha viscut de manera molt viva, perquè
s'ha transmès per tradició oral a través de pares, avis i besavis. Tant és així que potser una de les raons és que s'ha conservat un document manuscrit original en el qual la mare i els 3 fills es reparteixen els béns del pare, i en el document diu del pare, que era de cognom Icart, era de la família de les famílies de Tarragona, que es deien Icart, es reparteixen els béns del pare, que va morir assassinat pels francesos a la porta de casa seva el dia de 28 de juny de 1811. I el meu pare, d'alguna manera, ha sigut el transmissor d'aquesta, d'intentar conservar la memòria històrica d'aquests fets tan importants per Tarragona, perquè en un cert moment li vaig suggerir que el que calia demanar era que es fes lloc històric el Pla de la Seu i el Fortí de l'Oliva, i després també que s'institucionalitzés d'alguna manera el dia de l'aniversari, el 28 de juny, d'alguna manera s'institucionalitzés, si més no, una ofrena floral al monument. L'Associació Setge de Tarragona la vam crear un grup d'amics tarragonins, ara farà 6 o 7 mesos, a primers d'any. La idea és que l'associació mantingui viu el record de tots els fets ocorreguts a Tarragona l'any 1811. No és cap celebració, perquè no hi ha res a celebrar. És un homenatge i un record que no s'ha de perdre mai. I en aquest sentit hem creat l'associació. Una de les coses que han fet enguany, enguany era el 200 aniversari, es havien de fer moltes coses. Una de les coses que han fet en aquest lloc mateix, en aquest avist on hi havia el Fortí de l'Oliva, que hi van morir entre francesos i espanyols prop de 3.000-4.000 persones. Van fer un homenatge floral amb una làpida que l'any 1911, celebrant el primer centenari, es va col·locar aquí en el dipòsit de l'Oliva. Nosaltres vam fer una entrega floral, hem adescentat la zona i la làpida i pensem cada any recordar-ho també, perquè el Fortí de l'Oliva va caure un mes abans de la caiguda de Tarragona, i va marcar ja la decadència de la defensa de Tarragona. Aleshores nosaltres vam creure que podia ser molt interessant crear una espècie de desfilada popular amb el qual la gent de Tarragona també donés una mica el recolzament i fes una mica d'homenatge a tots aquells ciutadans de fa 200 anys que van treballar i van defensar. De manera metafòrica vam pensar que la participació dels timbals podien representar una mica els francesos, l'atac final, i que el poble ciutadà que s'hi participaria en l'acte i que es barrejaria amb els timbals seria una mica el ciutadà de peu que també metafòricament representava el ciutadà d'aquella època. Li vam pensar que seria molt interessant afegir-li unes espelmes i crear una desfilada, aquesta desfilada li vam dir la desfilada de la Sal, i una desfilada que surt des del monument dels Despullats, després d'haver fet l'ofrena floral constitucional, i que acabaria al Pla de la Catedral. Aleshores, amb aquesta desfilada vam intentar que la màxima gent hi participés i que entregués la seva espelma, la posés a les escales de la catedral i creéssim un quadre plàstic amb espelmes enceses. Bé, això va ser la idea, de fet ara que s'ha realitzat, creiem que ha estat un gran encert. Es vam quedar sorpresos de la participació. Nosaltres estàvem treballant dintre la línia d'unes 500 persones, 60 timbalers, i vam doblar, vam passar de 1.200 persones, vam passar de 300 timbalers. Doncs per ser el primer any i estar una miqueta descoordinat i sense saber com fer-ho, doncs pensem que va ser un acte molt emotiu. I no ho diem nosaltres, avui en dia ho diu tot, ho diu el Facebook, ho diu el Yahoo, ja el diari ho diu, la ciutadania encara ara després d'uns dies ens està dient escolta, això s'ha de repetir. Mira un exemple només, això va ser el dimarts a la nit i divendres al matí
encara estaven les espelmes enceses i no n'hi havia cap que faltés. Això és molt significatiu. Però encara et diré més. Dimarts següent, després d'una setmana, estava la corona seca, però sota havia 3 ramets de roses ben posats, com si algú es hagués posat com si fos una miqueta de templet, no? Què vol dir? Que aquí va haver un gran respecte amb l'acte i crec que la gent va entendre realment el que volíem explicar amb això. Vull dir que penso que això és un motiu de que faci que aquest acte es consolidi al llarg dels anys. Donar a conèixer què va significar, per a què. No només per a conèixer la nostra història, sinó també per a poder rebutjar ara la crueltat i la irracionalitat de les guerres i en el nostre present treballar perquè en el futur es pugui conviure en pau entre les persones i mai més tornin a passar desgràcies tan dramàtiques com la que va viure la ciutat ara fa 200 anys.